Has tingut mai la sensació de poder controlar el que passa dins un somni? Aquestes situacions s'anomenen somnis lúcids i, tot i que no passen sempre, poden aparèixer en certes situacions, sobretot quan fem migdiades i en el moment just en el que estem passant d'estar desperts a estar dormint. Casualment, els somnis lúcids tenen una explicació neurocientífica que ens ajuda a entendre com passa. Primer de tot, el que ha de passar és que entrem a la fase REM del nostre son. En aquesta fase del son és en la que somiem més intensament. Durant aquesta fase, doncs, hem de prendre prou consciència com per reconèixer que estem dins un somni, però ens hem de mantenir prou inconscients com per no despertar-nos. En aquest precís moment, gràcies a diferents estudis que s'han fet, sabem que s'activa l'escorça prefrontal anterior, que és la que s'encarrega, entre altres coses, de l'autocontrol. Un cop som conscients que estem somiant i no ens haguem despertat, tenim el poder a les nostres mans de decidir què ens passa o què ens deixa de passar a dins aquest somni. Simplement, hem de pensar el que volem que passi. Però espereu-vos un moment, perquè això té truc. Sigui el que vulguem que passi, hem de voler que passi d'una manera prou discreta o prou desapercebuda com perquè el nostre inconscient no s'adoni que estem modificant el somni en la nostra voluntat. Així doncs, ja ho saps, intenta fer migdiades i a somiar, que això sí que és gratis.